El Parc de Sant Eloi és el pulmó verd de la ciutat de Tàrrega, amb amplis passejos que discorren entre pins, alzines i oliveres. És ple de monuments a l'aire lliure i de llocs per practicar esport i tota mena de jocs. Sant Eloi és també el patró de Tàrrega i des de 1913 l'Associació Amics de l'Arbre en té cura. I vet aquí el primer dels nostres nans, el Pio, que està preparant una suculenta coca ensucrada que, acompanyada d'un préssec, és l'esmorzar típic de l'aplec de Sant Eloi de setembre, la festa que Tàrrega dedica al seu patró. Asseguda en un banc descansant, ens trobem la Rosalia, que ha arreglat les bicicletes de 3 generacions diferents. Unes bicicletes que molts targarins utilitzen per fer una mica d'esport i passejar pel seu parc. Com la del Guancho, que fa ballar els gegants per l'aplec i que vigila que ningú faci malifetes. Amb la seva bicicleta patrulla el parc de dalt a baix. I per fi el Guixanet, el més menut dels nans, bastoner i venedor de xufles i cacaus, un juganer molt entremaliat. Ara ja coneixem els nostres amics, els nans, uns targarins que sempre que poden pugen a Sant Eloi per netejar-lo, cuidar-lo i fer que tots plegats en puguem gaudir cada dia. I després de la feina, quina cosa millor es pot fer que el ball de nans de Tàrrega amb els grallers de la barra més petits? Adeu!